Senyor sigui amb vosaltres. Lectura de l'Evangeli segons Sant Mateu. En aquell temps un jove anà a trobar Jesús i li digué: Mestre, què hauria de fer de bo per obtenir la vida eterna? Jesús li contestà: Per què em preguntes què és bo? Un de sol és bo. Si vols entrar a la vida, compleix els manaments. Ell li preguntà: Quins? Jesús digué: No matar, no cometre adulteri, no robar, no declarar en fals contra un altre, honrar el pare i la mare i estimar els altres com a tu mateix. El jove li respon: Tot això ja ho he complert. Què em falta fer? Jesús li diu: Si vols ser perfecte, vés a vendre tot el que tens i dona-ho als pobres i tindràs un tresor guardat en el cel. Després torna i vine amb mi. Quan aquell jove sentia aquesta resposta, se n'anà tot trist perquè era molt ric. Paraula del Senyor. Aquesta pregunta primera de l'Evangeli ens pot anar molt bé al començar aquests dies de pregària. Mestre, què he de fer? És la pregunta que van fer tots els sants i que tota persona en el moment de la conversió, en el moment de dirigir-se a Déu de debò, s'ho planteja. Què he de fer, Senyor? Digueu-me què voleu que faci. La resposta de Jesús és clara: els manaments. Ja n'hi ha prou. Els manaments que són 10, però Jesús els ha concentrat en 2. Estima Déu amb tot el teu cor, amb tota la teva ànima, amb totes les teves forces, i estima el teu pròxim. És a dir, 2 manaments que de fet és un de sol. És amor, estimar. Aquest és el manament. Estimeu-vos els uns als altres com jo us he estimat. Aquest és el manament que us dono. El manament en singular, perquè si estimem, els complim tots. Doncs bé, és una invitació al començar aquests dies a deixar-se estimar i a estimar. Sentir-nos estimats per Déu i respondre a aquest amor a Déu també estimant els germans, estimant els que tenim al costat. I així sabrem si és de debò que estimem Déu, si estimem aquells que ens rodegen. Tant de bo, i estic segur que podem, qui més qui menys, respondre com aquell jove: tot això ho estic fent des de jove. Potser la majoria de nosaltres podríem dir: i sobretot ho estic fent des de que vaig conèixer la renovació carismàtica, des de que em vaig plantejar, o em vau plantejar, un canvi de vida, per la vida en l'esperit. Molt bé, doncs això ja ho intentem fer. Però ara que Jesús ens diu: si vols més, aquells dies t'ho diré. Si vols aprofundir, si no estàs prou content encara amb el que fas, i segur que no n'estem gaire, doncs Déu ens ho dirà. De fet, aquesta insatisfacció que a vegades sentim de nosaltres mateixos en quant a l'espiritual, n'hi ha que es desanimen per això, que diuen: però si jo fa tants anys que faig això, que vaig amb la renovació i no avanço. No es tracta d'avançar, es tracta de deixar-se estimar i d'estimar, a fons perdut, com Déu. Doncs intentem-ho fer. I si hi ha alguna cosa que
ens deixi tranquils, ens deixi potser amb aquell mal regust de boca, de dir, no dono allò que hauria de donar, això no és gràcia de Déu. I potser en aquests dies Déu ens dirà, mira, és aquest detallet, això o l'altre. I així podrem dir, Senyor, no solament ho estic fent, estic intentant des de, cada un sap des de quan, sinó que ara, ja que em dieu això més concret, ho intentaré d'una nova manera. El resum, però, és aquest. Deixar-se estimar i estimar. No hi ha cap més secret.